Si pensem en les músiques que associem als gegants de Cardona, és a dir, en aquelles músiques que coneixem com el ball del gegant tal de Cardona, podríem pensar en dos períodes. El primer període seria a finals del XIX i a principis del XX. En aquest període trobem que les composicions no estan pensades directament perquè siguin el ball dels gegants, sinó el que es fa és que s'agafa un ball popular de l'època, un vals o una americana, i es diu aquest ball serà el ball de tal gegant. En l'altre període, que començaria a finals de la dècada dels 50, ja trobem que en el moment en què es fa el gegant ja es pensa que aquest gegant ha de tenir una música, per tant, és una música exclusivament dedicada al gegant. A part d'aquestes músiques, doncs tindríem totes les altres músiques que es fan servir per fer les cercaviles, que són ja més comunes a altres llocs de Catalunya i que s'interpreten en moltes altres poblacions. Els compositors de les músiques dels gegants de Cardona, doncs les més antigues, aquestes que es situen a finals del segle XIX i a principis del XX, doncs en desconeixem el seu autor. I això és una cosa normal perquè en aquella època els autors que feien així música ballable, música de ball, no solien signar les seves partitures. En canvi, les músiques que es componen a partir de la dècada dels 50, doncs el seu autor és conegut. Per exemple, algun dels noms serien en Joan Roure, un compositor solsoní, Antoni Ribas, un compositor de la Coromina, el mossèn Josep Maria Casafont, nascut a Solsona, però que va desenvolupar la seva tasca a Cardona, i més recentment en Narcís Mellado. Per mi, la música dels gegants significa un element més que els identifica, talment com si fos el seu vestit o la seva cara. És a dir, per mi un gegant doncs, no estaria del tot complet si no tingués la seva música, per tant és un element que l'identifica. Dels gegants de Cardona, doncs, a mi em van encarregar que compongués ja fa uns quants anys, l'any 2009, la música del gegant dimoni de la Raval de Sant Joan, i l'any 2013 la música del ball de l'Àliga de Cardona.